al costat fosc d'internet. Deuen ser 2:15 o així de la nit. Anem a repassar amb el Litus Maiol, Carles, coses del costat fosc de l'internet. Avui que ens has trobat? Mira, setmana passada escoltàvem el DJ Miquel Serrano, que era de Castelló de la Plana, i avui us porto un grup de música també de Castelló. En aquest cas, grup de música, però amb nom de gènere, que és una cosa que ja em posa molt a mi, en plan. Què vol dir gènere? Doncs és com si tu tinguessis un grup i us diguéssiu pop-folk. D'estil, vale. I fossis els Amics de les Arts. Vale. O mira, m'agrada. Pop quotidianament avorrit. Manel. Saps? Pues aquests són Subnorpunk. La crítica. Subnorpunk. Subnorpunk, Està guapo. Comencem perquè han tret un disco que és molt interessant. Jo crec que pot revolucionar bastant el punk rock del País Valencià, que està despertant ara després del català. Comencem amb un dels temes del seu primer disc i es diu, no el disc, sinó el tema, Ràbia. Asco, rabia, mis recuerdos no valen para nada, rabia, asco, claramente el camino no acaba. Yo me acuerdo y nunca llego, el camino está lleno de veneno. Mis recuerdos no valen para nada, veo la meta y el camino no acaba. Asco, rabia, mis recuerdos no valen para nada, rabia, asco, veo la meta y el camino no acaba. Molt bé, tema íntegre per començar el disco. I l'audiència ja t'ha saltat del llit i has saltat per la finestra a aquestes hores. Que estiguin ben atents, és important. Però punt del bo que no s'entén què diu, res. Sí, s'entén res, asco, ràbia, no sé què, no sé quantos, asco, ràbia, asco. Vocalitza menys que jo. I temazo, jo crec que de moment és el tema més curt que he portat a l'Anemtar, 25 segons. Meravellós, trobo que és meravellós. És el tema sencer. Això era el tema sencer. Què dius? Sí, això era la cançó sencera. No era l'estribillo ni res. No, això era la cançó sencera. Com podeu veure, comencem amb un tema autènticament punk. Breu, directe, cru, no s'entén una merda. Sempre he pensat que han de ser costosos els concerts llargs d'això, Home, si vas a mirar, sí. No, en general... No, costosos són curts, perquè... Hi ha maneres i maneres de fer-los més passables. No, però els concerts de punk no solen ser llargs, Són tan de mitja hora... Fan tot el disc. Va tot ràpid. En 3 minuts. Els punks són més de speed, però sí. És igual, speed. Sí, és aquest punt. Si us sembla, seguim amb Me da igual, que és un tema reivindicatiu i molt críptic. Escoltem la lletra. Nuestra música les asusta tal vez. Baterías rápidas, bajos también. Te asusta, baterías bajas. Guitarras que rugen al rasguear. Y una voz que grita que le da igual, me da igual. A mí me da igual. Me da igual. A mí me da igual. Me da igual. Nunca se me normal. Me da igual. Nunca se me normal. Me da igual. Nunca se me normal. Me da igual. A la mierda, señor. Oye, que a mí me da absolutamente igual. Molt bé, aquesta guitarra final m'ha encantat. Me da igual. Seguim repassant la seva discografia. Tema que dona nom a la banda i al disc. Ara sí, sisplau, posem-nos una mica dempeus, perquè això és la prèvia al que serà el temazo, val? Es diu Subnorpunk, del grup Subnorpunk, del disc Subnorpunk. Hòstia. A veure com comença la cançó. Esto es Subnorpunk. Pégame la lengua al culo y amar. Lo que digan me da igual. Yo soy así. Yo soy Subnorpunk. Aguanta, poco de ruido. No importa la mierda, salgo herido. Hoy ya no me callarán. Estos narcos os oirán. ¡Ay! Val, destacar tres cosetes. Mira, sort que has apuntat la lletra aquí al guió, perquè no entendria... no entenc res. Pràcticament res. A mi m'agrada molt que digui pegat-me la lengua al culo i avant. I avant què? I avant què? Avant què? Avancar. No sé. Suposo que només per rimar amb Subnorpunk i llavors ja em fa gràcia a mi això. Però és que després, a la segona estrofa... És que és molt complicat rimar-ho, Subnorpunk, sí. Hi ha poques paraules, Bueno, no sé. Per rimar De amb medio el Subnorpunk. pan, ¿no? No sé. Bueno, no sé. Diu, amo echar un poco ruido, que
Bé. No, Que són canaris, Sí. és que jo no noto res. No, són de Castelló de la Plana. Ah. Sembla, Me importa una mierda si salgo herido. Hòstia, Per tocar, hòstia. Tu, aquests assajos... Ojo, Ojo. Ojo, no sé. I després m'ha agradat molt, que per això l'he deixat una estoneta més, el oi del final. Si en un disc de punk no hi ha ni com a mínim un oi, no és punk. Ai, quedi clar. Ara vaig dir una cosa que m'ha recordat. Té un cert... em recorda una mica a càntics de futbol. El punk. Sí, home, però és que el punk Sí, i el futbol són molt col·legues. Sí? Vale, vale. Molt No, col·legues és que no són, desconec 100%, però van molt junts. Sí, Vale, que van vale. junts, sí. Col·legues, n'hi ha que sí i n'hi ha que no. Bueno, els típics que sostenen el metro, no? Sí, són aquesta gent, de fet. Sí, vale. Per acabar, escoltarem... Jo m'ha vingut i t'ho volia comentar, tu que ets expert en punk. Sí, de fet, hi ha grups com... Has manat del cap, tio. No et preocupis, ja ho buscarem. Hi ha grups que només fan cançons de futbol. Ja em vindrà al cap, ara se m'ha anat en blanc, a més, va, és igual. Per acabar, escoltem diversos fragments del que per mi és una de les seves obres magnes, val? Segurament la més reivindicativa, la més boja, amb un contingut polític absolut. Escoltem la primera estrofa de Los Cupcakes de mi abuela. Esos cupcakes que yo me comía, esos los hacía la madre de mi tía, la madre de mi tía, que era mi abuela, decía no son cupcakes, que son magdalenas. Val, Sí, per favor. jo he de dir que a partir d'aquí he dit acabo de fer un descobriment que ni la Rolling Stone. O sigui, esos cupcakes que yo me comía, esos, no els altres, los hacía la madre de mi tía, que jo aquí ja, hòstia! Llavors, per si acas ets una mica retarded, et diu la madre de mi tía, que era mi abuela. Com diu el títol de la cançó, també. Exacte, que dius, vinga, per si no... Bé, És l'arbre genològic fet pel subnorpunk. No? exacte. Decía que no són cupcakes, que són magdalenes. Molt bé aquesta discussió. A mi sempre em costa diferenciar magdalena de cupcake. Sí. Val? Tu i a tothom. Soc dels que no ho acaba d'entendre. Tinc un amic que diu que les magdalenes... no són amb oli, Exacte. no tenen colorets... Exacte. El tema És és que diabetes són o càncer, però catinites. tot acaba sent el mateix. Va, prox. A veure, jo crec que la gent de Subnorpunk ha indagat una mica més i ens ho pot explicar. Al otro lado del charco les ponen purpurina, saben distinto, pero la forma es la misma. Vale. Quina merda, rimes de res, de zero. Jo ho trobo perfectament guapíssim. Saben distinto, però la forma és la misma. Ja està. És A mi que m'agrada molt. m'imagino un tio amb molta pinta de punk, amb una dona molt cascada, amb un cupcake rosa i la dona va amb un davantal rosa també. Cridant-li, esto no és un cupcake, és una magdalena. A veure, després direu que no aprenem coses, però és que fins i tot els punks tenen idees bones. Què passa si un paio de Castelló li parla de cupcakes a la seva àvia? Perquè és un tema que també he dit, home, què passa? Passa això. Si aquí a una abuela le hablas de cupcakes, te mira raro y te mete un guantazo. Quizás no se hagan todos igual, pero ni Mavis ni cupcakes sobrevivirán. Val? Aquí ja... Muerte a los cupcakes i a los exacte. muffins. Aquí ja comença el discurs a l'odi. Mola el punt de si aquí a una abuela le hablas de cupcakes, te mira raro y te mete un guantazo. En aquest ordre, suposo. Les coses més doloroses que feien les meves dues àvies era estirar-me de la galta i dir-me que llustrós. Però fotre'm un guantazo, guantazo per una magdalena no... Tampoc devies ser tu molt subnorpunk comparat a... No. Per això aquests, deixa'ls fer aquests de petits també. No. Conseqüències, val? O sigui, tota la vida té conseqüències. Per acabar, les conseqüències que té obsessionar-se amb les magdalenes. Què passa? I és que en aquesta estrofa trobem, doncs, un punt de desesperació i un punt de misteri que a veure si em podeu ajudar a resoldre. Sin los inglesitos esto no existiría, por eso doy gracias a la madre de mi tía. Por cierto, esta es imaginaria, esto la hacía para salvarlas de su raza aria, porque no son cupcakes, que son magdalenas. No son cupcakes, son putas magdalenas. No son cupcakes, que son magdalenas. No son cupcakes, son putas magdalenas. Molt bé. Val. Per si no queda clar, ho he repetit 70 vegades. A veure, m'agrada molt. Tornada, jo crec que digna d'un premi en The Rock. Bàsicament, Ha dit no sé què de senzilla, su raza ària? senzilla, s'enganxa. Però aquí és on ve el misteri. Analitzem d'això. Sin los inglesitos esto no existiría, Los inglesitos. por eso doy gracias a la madre de mi tía. Vale, Serà vale. anglesa. Vale, no, vale, bueno. Llavors diu, por cierto, esta es imaginaria, que ja fas. Ui. Qui?
Fan molt ús de pronoms possessius. Sí. És curiós perquè ara de qui parla, de la tia o de l'abuela? O de la Magdalena. Mira, o de la Magdalena. Però llavors, jo he dit, com a bona persona de les lletres, que li agrada llegir, he dit, bé, segurament en el següent vers en traurem l'entrellat. Esto lo hacía para salvarlas de su raza aria. Ara ja no saps res. Aria no sé res. Literalment. És per rimar amb imaginària. És que només van sortir això. És meravellós perquè llavors té sentit lo de madre mi tía perquè només rima m'existiria. Clar. Però és... Yo he juntado 4 palabras que acaban igual. Que rimi, prou, ja I a està, tomar que soni per bé. És la música, això. Punk pur. Punk pur. Que no són caipes, que són magdalenes. Sí, sí. Putes, madre. Sí. Puta molta ràbia dits. Sí, sí, molta ràbia, moltes cupcakes, molt de tot. Subnorpunk, que estarem molt atents perquè és el típic grup que com Pels nous pugin a tocar llançaments. aquí a Badalona, doncs riurem bastant. A Badalona han de venir? Bueno, no sé, Badalona és la capital del punk sí? a Barcelona. Ah, mira, vale. Quan surtin del manicomi on deu tocar aquesta gent. Castelló. Al respecte. Sí. Gràcies, Carles. A tu, Martí.